Sempre que puc m'escapo una estoneta a fer esport, però definitivament el bàsquet no és el meu punt fort. I vosaltres, quan feu algun esport, el català juga de titular o es queda a la banqueta? Vegem-ho. L'esport forma part de la nostra vida des de fa molts anys. Al nostre país tenim clubs centenaris com el Barça, l'Espanyol, el València, el Llevant o el Mallorca. Imagineu-vos, ni tan sols havia nascut el Rebesià i Lamine Yamal. Però no tot és futbol o bàsquet. També hi ha clubs de natació, d'atletisme, de tot tipus i a tots els nivells. A més, tenim la sort d'haver comptat amb les retransmissions esportives impecables en català d'en Puyal o de formats innovadors com la Sotana. Ara bé, què passa amb la llengua dins dels clubs? El català s'utilitza cada volta més en comunicacions, actes, megafonia, gràcies als plans lingüístics. Però quan entrem a l'àmbit informal, els entrenaments, les xerrades, els grups de missatgeria, el català comença a perdre menús de joc. També passa al gimnàs, quan fem saber a tothom quants squats, burpees o workouts hem fet. Però no és una mica contradictori tot plegat? El català és igual de vàlid i igual de potent per expressar-nos mentre fem esport. De fet, pot ser que el que li falta al català no és força física, sinó minuts al terreny de joc. En l'esport, els referents importen molt. Quan veus algú que admires parlant la teua llengua, t'hi sents més a prop. I no parlen només d'estrelles de futbol. Hi ha esportistes com la Laia Palau, històrica del bàsquet femení, que sempre ha defensat fer entrevistes en català, o la Queralt Castellet, medallista olímpica de surf de neu, que porta la llengua fins als Jocs d'hivern, o en Kilian Jornet i la Núria Picas, que expliquen en català les seues gestes extremes. I quan els referents normalitzen el català als mitjans, a les xarxes o en una entrevista després d'un partit, fan que siga part del joc. L'esport pot ser un gran altaveu del català, i no cal ser el messi del vocabulari per fer-lo servir. Teniu tot el vocabulari esportiu que vulgueu, de bàsquet, de futbol, de natació, d'escalada, fins i tot esports que en sabíeu que existien en català. El repte és parlar en català amb naturalitat, dins del camp, al vestidor, a la grada, quan ens retransmeteu partits per internet, sense por, sense complexos i sobretot sense traduir mentalment mentre jugueu. Clar? Perquè això no va només del fet que 4 estreletes diguen bon dia en català a la tele. Va d'enfortir la llengua des de la base, des dels clubs, les escoles i els equips menuts. El català és present en molts àmbits de l'esport, però encara pot jugar més minuts. Cada vegada més clubs esportistes i aficionats el fan servir amb naturalitat. Els referents hi donen prestigi, però el canvi comença en els entrenaments i a les grades. Fer esport en català és fer-lo amb identitat, equip i orgull. Així doncs, si vols que el català jugui més minuts, parla'l des de la pista, des de la banqueta, al vestidor, amb els companys i companyes. Al cap i a la fi, una llengua només guanya si la fem jugar. Passe. Quin és el principal repte del català en el món de l'esport? Que s'utilitzi amb naturalitat dins i fora del camp. Que siga més fàcil d'aprendre. Que siga obligatori en tots els clubs. Que s'utilitzi amb naturalitat dins i fora del camp. Què poden fer els entrenadors i jugadors per donar-li més presència? Parlar-lo als entrenaments i a les xerrades. Utilitzar-lo només en els actes oficials. Editar-lo per no incomodar a ningú. Parlar-lo als entrenaments i a les xerrades. Per què són importants els referents esportius que parlen en català? Perquè ajuden a normalitzar la llengua i inspiren a altres persones. Perquè fan entrevistes més curtes. Perquè són els únics que el poden parlar. Perquè ajuden a normalitzar la llengua i inspiren altres persones.